L'alberg Sant Joan de Déu es va inaugurar l'any 79, com a resposta als canvis que s'estaven produint en la necessitat social de la ciutat. Hacia el año 73 es cuando tiene lugar la crisis del petróleo y con ella pues, el fracaso de los movimientos migratorios dentro de España y de España hacia Europa. Y es entonces cuando, en este regreso de las personas que no han conseguido resituarse, pues, en el ámbito de la ciudad empieza a surgir una necesidad social muy concreta. La institución entra en conversaciones con el ayuntamiento y se ve que este es un campo en el que se puede abordar una respuesta ante una necesidad. I així és com nace l'albergue. En aquests 20 anys, el perfil de l'usuari ha anat canviant, però no així l'activitat i el nivell d'ocupació. L'alberg compta amb 50 places, a més de les 10 de la unitat de cures pal·liatives, i al llarg de l'any passen unes 1.200 persones per l'alberg i entre 75 i 85 per la unitat. Fuera de aquí tenemos un piso con 10 plazas para transeúntes en el ámbito del albergue con graves problemas de alcohol que inicien un programa de reinserción, de reeducación, llamamos nosotros, y esperamos en septiembre aproximadamente poner en marcha otras 10 plazas para enfermos de SIDA, pero no en una fase tan final, sino que habiendo entrado en la unidad en la fase final, pues hemos conseguido una recuperación o desde el albergue o desde otros recursos de la ciudad hemos detectado que hay una necesidad de soporte y que esperamos poner en marcha hacia septiembre aproximadamente. Y luego, puntualmente, solemos mantener entre 5 y 10 personas que, habiendo detectado su enfermedad, les hacemos el seguimiento médico y social desde aquí, pero luego están viviendo en pensiones o en viviendas particulares y nosotros vamos haciendo la tutela diríamos social, médica y de enfermería, porque son personas que si no tienen un soporte fàcilment dejan correr todo. L'any 92, l'alberg inaugurava la unitat de cures pal·liatives per tal d'atendre malalts terminals de SIDA, una tasca que els hi va valdre el Premi Solidaritat. Diríem que nosaltres, la nostra funció sempre ha sigut una funció social, és a dir, malalts que a part que estiguessin en una fase terminal de l'enfermetat SIDA, tinguessin un impacte social molt important. Malalts on que estigués una família desestructurada, que no hi hagués aquest suport, de que quan parléssim de família realment no la trobessin, o bé famílies que hi han claudicat, o malalt que ha estat en centre penitenciari i és excarcelat, o bé malalt que està en centre penitenciari i perquè no morís en aquest centre ve a la nostra unitat. La nostra funció sempre ens va ser molt clara de que no volíem fer una acollida d'una bona mort, és a dir, del malalt ja en una fase tan terminal de que no poguéssim treballar cap altre aspecte que no fos el seu control de símptomes en el moment de l'agonia, sinó que el que ens interessava era donar-li una oportunitat de dir, aviam, nosaltres oferim uns serveis on nosaltres, a més d'aquests serveis, t'oferim uns efectes i, evidentment, per molt altruistes que en principi per la funció et sembli que tingui de ser, també nosaltres intentàvem que ens retornés aquest efecte per part del malalt. Amb la cronificació de l'enfermetat, el perfil del malalt ha canviat i millorat la seva autonomia. L'estada al centre sol ser molt beneficiosa per ells. Positivo ha sido bastante, da un paso muy grande y estoy pensando, bueno, ya no pienso en nada, en lo que es básicamente en la vida que he tenido atrás, ya no miro para atrás. Yo me creo que la poca familia que me queda aquí en Barcelona, pues no me aceptarían mucho, ¿no? Y me están apoyando aparte, ¿no? Y claro, pues ya he visto un poquito más la luz un poquito más abierta, ¿no? El recolzament de la família juga un paper molt important. Des del centre es treballa la reconciliació amb ells o s'ajuda a restablir el contacte. És molt important perquè, clar, el malalt es troba en un moment que té a prop la seva mort, tot i que nosaltres vivim dia a dia i el que intentem és que vagi endavant, encara que treballem el tema de la mort, però mirem cap endavant. Llavors està en un procés de la seva vida que d'alguna manera vol fer com una despedida de tots els contactes que ha tingut, familiars o d'amics, o deixar-ho tot arreglat per morir-se, d'alguna manera.
L'any vinent, l'Albert complirà 20 anys i veuen el futur amb il·lusió i bones expectatives pels seus nous projectes. I és que, malauradament, la nostra societat, cada cop més dura i precària, els continuarà necessitant.